Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Hola a tots i totes, benvinguts a la barra lliure d'opinió que avui obrim per última vegada esta temporada per a parlar de futbol. Queda un dia, 24 hores, podríem dir, per a saber si es soluciona o no soluciona en el primer dels plaços que dona AFE, la Real Federació Espanyola de Futbol, per a pagar a jugadors del Club de Futbol Gandia. 116.000, al voltant de 500 euros, deu el Club de Futbol Gandia als seus jugadors, a tots, llevat de 3, encara que un estava ahí pensant si finalment acabava denunciant o no, ara ho comentarem, i els ha de pagar fins demà, per a que la Real Federació Espanyola de Futbol deixi inscriure jugadors per a la temporada 2023-2024. Ara parlarem de les possibles conseqüències que hem anat desgranant estos últims dies amb els que saben, però en primer lloc vull presentar els que totes les setmanes també saben i opinen del Club de Futbol Gandia i del futbol en general. Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. 24 hores queden, què penses? Anem a tornar a parlar de futbol. Ja vaig dir que estava cansat, Marc, tio. Però mira, vinc, mira, qui siga un poc friqui sap, m'ho ha preguntat ahir quan ha arribat, sí? I esta samarreta és d'una sèrie que és Stranger Things. Pues lo que ha pasado en el Gandia durante esta temporada, que ni haben diners y han pasado cosas extrañas, y veremos si demás para pagar al final o no. Ostras, tenim a Berna Martínez que ha vingut disfressat de incògnita. De Demogorgon. Disfressat vaig sempre. M'ha agradat això i filar-ho molt bé. Nacho Soler, com estàs? Bona vesprada, molt bé, de categoria. Què passa demà? Pagaran o no pagaran? Pues no ho sé, però jo crec que sí. Jo crec que solucionaran, fija lo que el dic. Hòstia, que Nacho Soler porta exclusiva. No duc exclusiva, duc sensacions. Sensacions. És que Nacho té amics dins del club. No. I també estan amb nosaltres Jesús Moratal. Jesús, què tal? Tu eres tan positiu com Nacho? Jo no tant. Però fes-te compte que compleixen el termini, que paguen demà, i escriure futbolistes, quins futbolistes van escriure? No sé, no tenen futbolistes per escriure. I això és el problema. No ho sé, perquè no crec que hagin estat negociant amb futbolistes, no ho sé. O sí. Pareix ser que a algú està mirant-se per ahir també, no? Estaran un poc de desbandada o què? Home, desbandada per algú, per ara, està vent en els jugadors de la temporada passada, ja sabem segur que Jou, que José Carlos, bueno, que el propi Ferrandis, que Escobar, qui més anava per ahir, no recorde, Víctor... Però què inscriurien? A futbolistes que tinguin de la Pedrera? O perquè noves incorporacions no n'hi ha jugadors signats? No ho sé. Què farien? Els pocs que n'hi ha és que imagina que ja començarien en solidesa a poder... Els pocs que n'hi ha és que vulguin continuar. Home, n'hi ha, sí que és de veres que si es resolguera el problema dels pagaments, si es poguera escriure equip en tercera ref, jo crec que el menor dels problemes seria fer un equip per a que jugaren. Vull dir, doncs tens juvenils que pujaran i que intentaran rendir de la millor forma possible, tens algun jugador que vol quedar-se, tipus Oscar Bertó, tipus Salva Martí, tipus Mauro Melo, que en unes condicions... Si els futbolistes volen quedar-se, si la resta de planter, si el projecte és serio, si li dius a Oscar Bertó o a Mauro Melo que va a jugar rodejat de juvenils o tal, doncs potser no li interessa quedar, no ho sé, jo estic parlant per parlar, no tinc idea. Jo crec que la categoria tiraria prou i encara que sigui un pressupost baix, armarien un equip no tan potent com un guany, però potser per a competir. Només agafant el millor de preferent o... Però n'hi ha que agafar-ho en un temps rècord, és a dir, perquè tu... Sí, home, estan contra rellotge i estan per darrere de tots els demés, però jo crec que... I en un hàndicap molt important d'este any, i ara te pregunto perquè has fet una cara que vull que me l'expliques, en un hàndicap molt important d'este any, i és que la Lliga Comunitat sembla que té més diners que la tercera ref este any, en València. N'hi ha equips de Lliga Comunitat molt top, sense anar més junt el Benidorm, que està així al costat, que té un pressupost molt alt, i així n'hi ha diversos. Jo l'altre dia vaig estar llegint un article de Gols Media que parlava d'això, que n'hi ha jugadors que van a preferir estar en Lliga Comunitat antes que en tercera, uno, perquè les condicions són més favorables econòmicament, i dos, perquè van a estar rodejats de millors jugadors i van a tindre més opcions de tirar cap a dalt, que en tercera, que potser els projectes no són tan sòlids, i això és un hàndicap, jo crec, molt important a tindre en compte. Es posa cara quan he dit Mauro Melo, explica'm per què. No, per res, no.
No, heu dit una sèrie de noms per ahir que heu dit que es quedarien, bueno, n'hi ha... Igor ja es quedaria, tu creus? N'hi ha coses per ahir que algun dels que heu dit tenen darrere clubs de la Marina que possiblement vagin ahir a jugar. Conforme estan les coses ara mateixa, no ho sé si després continuarà així, si tots... Jo crec que si tots ix bé, jo crec que la majoria dels jugadors de les Afores quedaran. El resto sí que no tinc cap convicció de que es queden, però el de les Afores i el que havíeu dit, agafant 5-6 jugadors de les Afores també, dels altres equips que estan en Lliga Comunitat, que jo crec que preferiran jugar en tercera divisió, encara que havíeu dit això, que tenen més diners en la Lliga Comunitat que en tercera, però al final si el donen l'oportunitat d'estar en tercera divisió... Clar, és que per molts diners de més que dona ja la comunitat no van a ser una barbaritat a comparació del que poden cobrar en tercera divisió i la categoria que vol ser futbolista, evidentment, quan tant és... L'exemple per a mi ha sigut José Carlos crec que té un nivell de tercera ref, inclús d'algun equip de segona ref que podria estar. Per a mi José Carlos és dels pilars fonamentals d'esta temporada i ha fitxat per un equip de Lliga Comunitat com és el Benidorm. Fa un mes em va arribar aquesta notícia a mi de José Carlos se n'anava a Benidorm i em va arribar un altre nom dels jugadors que estan ara mateix en el club, perquè encara continuen ser jugadors del club. I està demà, una... no? Per contrat crec que està sí, demà, no? Clar, està a finals de juny. 30 de juny. I un altre jugador dels importants també té pinta que també acabarà en el Benidorm de David Villa. Encara no ho sabem, però bueno... Sí, jo crec que és evident que tots hauran tingut contactes, hauran tingut ja el pla B i a partir de la setmana que ve se destaparà tot. La temporada però... de futbol Gandia jo crec que ha sigut una parador molt bo per als jugadors, és a dir, sí, perquè a pesar de les condicions han quedat a un punt sols de la promoció. Qualsevol futbolista del planter actual d'aquest any del club de futbol Gandia se'l rifaria a qualsevol equip perquè és un futbolista... I jo encara també estic esperant que el Quintanar encara diga un altre fitxatge d'ací de la ciutat de Gandia. Primer tenen que arribar a acords en jugadors en el club de Gandia. Que anem per parts. Estic seguríssim al 100% que heu estat al dia de les entrevistes que hem anat fent estos últims dies, perquè sí, hagut s'acaba Sálvame ara, doncs tenim que veure les clar, no queda... no, bueno, anava a dir, van a canviar-lo de plataforma al Sálvame, ja ho veurem. Sí, hi ha un altre per ahir. Que anem per parts, per com anem fent les... què vos sembla opció brasilers dirigint el club de futbol Gandia? Opinió sincera. Va, anem obrint melons. A veure, a mi me dona exactament... Evidentment, si ho gestiona gent d'ací, millor que gent de fora, però si el club de futbol Gandia és evident que necessita una ajuda per part de qui siga, no? I si aquesta gent està proposada a invertir diners i és un projecte sòlid i al final pues, està fiscalitzat per els socis, per els molts o els poques que n'hi ha, pues la veritat és que seria interessant, sempre és interessant que n'hi hagués alguna aportació o una ajuda econòmica o aportació d'organització, de lo que sigui. Tu t'has risc, Bernat? No, jo m'arrisc perquè, a veure, que no torni a passar el mateix que ha passat en estos anys. Vull dir, gent de fora igualment me dona igual, siga de Gandia, de València, d'on siga, que estiga a gestionar o a ajudar per gent d'ací. I jo crec que això en aquests anys no s'ha donat. O sigui, han sigut com jo hago mis coses i jo hago les mies. I cada uno pel seu compte. I jo crec que si són brasilers, si són coreans, si són d'Abu Dhabi, em dona igual. Si venen i volen recolzar-se en l'agenda Gandia, que entre qui siga. Nacho, no sé tu què penses de l'opció brasilera. És complicat. Jo també penso que els de casa s'ho agarren més en sèrio, o senten més, i ara mateix estem veient on els jugadors, no? Els de casa són els que estan mantenint, des de fora ja no comptem amb ells. Jo ho faria com a última opció. Com a última opció, si no n'hi ha altra, pues, evidentment se faria per salvar el club. També tinc que dir que sí, són de fora, però venen de la mà de Tisi. Jo personalment tenia a Luis de jugador i conec el pare i demés, i no és que són de fora, evidentment, són del Brasil, però ja duen així 3 anys. El 2018, més o menys anys. Sí. 3 o 4. Bueno, sí. Ell vivint prou més i en el Safor des del 2018. Jo crec abans de la pandèmia, evidentment. La pandèmia, sí. És un inversor que ve de la mà d'ell, però bueno, almenys un mínim de garantia, desconegut 100% no és. I a mi Tisi sí que em pareix una persona seriosa, però ja t'he dit,
preferiría que no pasara. Yo el problema del Club de Fútbol Gandía, yo no creo que es que venga y que no venga. El problema del Club de Fútbol Gandía es que han muy gut estructurarlo esportivamente, pero como club no está estructurado. El Club de Fútbol Gandía no te estructura de club. El Club de Fútbol Gandía es un club de fútbol, no es igual, creo que Rafa Noveroles, no es una sociedad tan anónima esportiva que es pueda comprar ni vendre. Es l'assemblea decidís, és assembleari. Té molts pocs socis. Jo crec que el Club de Fútbol Gandia el que hauria de fer és començar a fer una estructura de club i ells socis són els que han de fiscalitzar totes les inversions que puguen arribar, d'ací o de fora. Però el club ha de tenir una estructura de club que no la té. Han volgut fer una estructura esportiva, anar a la primera divisió, s'ha passat per la segona divisió, professionalitzar-se, entrenar... I no han professionalitzat o no han estructurat el club socialment, que és el que deberien d'haver fet, penso jo. Sí, de fet, i si comenta en l'entrevista, diu hasta primera divisió, que arriba a dir-ho. Però parla de tindre a dos equips de Gandia en primera divisió, eh? Atent. Però tí si parla de la vessant esportiva. Jo no l'he sentit parlar mai de la vessant. I el Gandia no pot tindre dos equips o un equip en primera divisió si té 60 socis. Enllaçant de lo que estàs dient, en revista de Nogueroles també, jo em vaig donar compte de lo forada que està l'estructura, que no n'hi ha res. És lamentable. És lamentable que Gandia... Una de les coses que a mi em va cridar sobre l'entrevista també de Rafa Nogueroles que van fer l'altre dia així també, després ahir, a mi em crida l'atenció dos coses. Una, els estatuts marquen que tens que tindre un 10% de firmes de socis, sí, per a poder demanar una assemblea extraordinària. És que en 5 firmes tenia. Sí, claro, sí. És que en 5-6 firmes tenia. Claro, claro. És que això parla molt mal del club, com bé esteu dient. I la segona, que una vegada aconsegueixes, que en este cas crec que m'ha aconseguit 13-14 firmes, però perquè tampoc va esforçar molt, vull dir, sabia que en poquetes tenia suficients. Si haguera volgut replegar les 60, les haguera replegat. Les haguera fet, i més Rafa, no? Quan arriba el club, que diu que sigui molt amable, que li repleguen la d'esta, això passa el 20 de juny. Tenen 15 dies per a demanar l'assemblea. És que encara no s'ha fet. És que vull dir, no estàs prenent en sèrio els teus socis. Els pocs que tens. Entonces, per una banda, problema, que en tens pocs, però també per la campanya de socis que has fet, que ha sigut nul·la, i per una altra part, els pocs que tens, no els fas cas. Entonces, clar, com vols que el preguen en sèrie? A veure, la directiva institucional no ho sé, però la gestora suposa que estaran ara a màquina a tope i estaran més pendents de solucionar el problema demà que deixar l'assemblea extraordinària. Jo crec que és més una resposta a lo que és l'escola, no? Que haurà rebut més pressió de les famílies, el club també, evidentment, és un dany col·lateral, no? Que no es poden inscriure les licències. Entonces, almenys, com dir, bueno, anem a fer algo. Són 500 xiquets que es quedarien sense jugar. Bueno, en un dia podrien jugar 3. Sí, sí, i el que està dient, no? Hi ha xiquets que estan donant 6 xiquets, és molt incert tot, però bueno, demà se sabrà. Entonces, jo crec que tampoc va ser una solució al megaproblema fer aquesta assemblea extraordinària, i almenys qui té que muntar això està pendent d'altres coses, la moment. El que jo penso. Jo continuo pensant el mateix. Tots els que han volgut ajudar al club han volgut ajudar-lo de forma esportiva. Vos marquetin, patatim, patatim. Però institucionalment, com a club, com a estructura, ningú ha fet els fonaments del club. L'estructura continua sent la que era en segona regional, que no pensaves en què arribaries després de 10 anys a la tercera divisió, perquè jo crec que ningú s'imaginava això. És un castell de naipes. És que fa... No té fonaments. És que fa 4 o 5 anys hi havia 3 clubs a la ciutat, estava tot molt dispers i ara està encara un poc consolidant-se un poc, però bueno. I això és el gran treball de Libero, tots han de dir també, aquesta unió. També aquí l'atenció de Nogueroles, que diu que això, que no feren campanya de socis, que s'havien pogut treure uns diners, que això, en el tiró de la set... No volien abonats, volien socis, una història de carrera, o al revés. No volien socis, volien abonats. Van fer campanya d'abonaments, però no més socis. En el tiró de la set, això també... I això va ser... Ho parlàvem així en Rafa, l'inici del mal d'esta temporada va ser la no campanya de socis. Només acabara l'ascens. Jo vaig anar allí a fer-me socis i em van dir que no, que no. El propi Rafa va tindre que lluitar, va tindre que anar dues o tres vegades per acabar sent soci. I no recordo quina data era, però jo crec que era prop de Nadal. Va eixir un carnet de soci en el número, si no recordo mal, 52. El soci 52 en Nadal. Imagineu-vos, és inviable. És el gran problema. Vegeu, parlant un poc de tot, a Rafa Nogueroles com a president. Així li ho vas dir, li vas dir Rafa, haurà sigut de tot el club, el president, no? Li vas dir, saps que si eres cap visible d'esta campanya, diguem, eres, diguem, el portaveu de socis, si això arriba a algun terme, saps que van a demanar-te que tires un pas endavant,
ell no va dir que no. No va dir que no. Tampoc va dir que sí, que em tornaria loco per ser president. No, però ell, però... ell sap que tots el coneixem i jo crec que la majoria... Si jo, que sóc més jove, vull que siga ell, doncs és que són de la seva edat i tal, jo crec que... És que el coneguem bé, jo tinc bona relació amb ell i sabem que si n'hi ha alguna persona que podria continuar un poquet o estructurar un poquet el club, és ell, no? Perquè coneix totes les parcel·les del club, coneix tots els estatuts, ha sigut part implicat en tota la història del club, en totes les vessants, i ell està al corrent més que ningú de la situació del club. Jo personalment no el conec, la veritat, però en l'entrevista ja es va veure una persona en interès, en vocació i en ganes, preocupació, i això és tot, més que cosa o altra cosa. Ell estava molt preocupat i ho va repetir jo crec que moltes vegades, i és una de les coses que també heu mencionat en la cantera. Estem parlant de 5-6 xiquets, que jo estic segur, bueno, vosaltres esteu en clubs de la zona, propers, jo estic segur, no dic que vosaltres estigueu fent-ho, però jo estic segur que els clubs de la zona estan cridant, o si no cridant, per lo menos diguent, és que no sabeu què va passar i així tenim ja una estructura no, feta, veniu sent perquè volem omplir l'equip. I és que no cal ni cridar, els mateixos futbolistes que veuen que això que està a punt de derruir-se, de desplomar-se, pues van buscant-se altres opcions. A veure, això passa sempre i el Gandia ha sigut el principal que ha agarrat els altres pobles quan ha crescut, no? El que passa que ara és a la inversa i damunt no tenen estructura, per tant no poden competir en això. Però jo estic convençut de que si a poquet que s'arreglara, queden i inclús gent que esta era fora voldria venir d'això, perquè Gandia sempre té l'atractiu de ser el Gandia. Jo, no vull, en Xeraco de l'Institut i molts xiquets que juguen el Gandia i volen jugar el Gandia. Arran de l'escola també vull comentar una cosa que vaig dir la setmana passada, que me van comentar que un comentari que havia dit que no era del tot cert. Bueno, tu és que no t'informes bé. No vaig informar bé. Veniu a este programa. Però bueno, me consta que ningú entrenador se n'ha anat perquè no cobra, me consta que sí que és deures que deuen 3, 4, inclús 5 mesos, però que estan pendent de la subvenció d'estat de l'Ajuntament per a tapar-ho, però que ningú se n'ha per aquest motiu, que s'ha fet una pinya d'entrenadors, s'ha tirat fer un dinar i tal, això és el que m'han dit, i així, doncs... Sí, va aixir en xarxes del club, veixa la foto del dinar de l'altre dia. Volia comentar-ho, que bueno, també estan fent un esforç i per tirar-se avant, i per bé de la ciutat, igual que volen que el Gandia estigui en tercera, doncs també que se solucioni i que el club segueix cavant. Jo entenc, vull dir, i me sembla dur ser la persona que té que coordinar entrenadors de... Quants clubs... Quants equips pot tindre el club de futbol Gandia en cantera? Quants en seran? No sé el número, però són una fotre cap, passen 30 clubs, 30 equips. Té que coordinar això sabent que els deus 3, 4, 5 mesos. Té que ser molt dur. Ara bé, també s'ha de dir que no es pot prometre res per a la 23-24... si deus 3, 4, 5 mesos als teus entrenadors, que vinc a dir que per una banda sé que la complicació que té que ser coordinar això, però per l'altra banda no pots enfadar-te ningú perquè se'n vaig, no pots enfadar-te ningú perquè te pinte la cara perquè li deus 4 mesos, vull dir, és que... Correcte. No, a mi em semblen pocs entrenadors, per no dir, perquè no se n'ha anat cap, no? Que s'hagin anat del club. Sí que és de veres que molts... Se n'han anat, parlat, crec que dos o tres, m'han dit. He parlat amb molts i m'han dit que estaven ja farts, que no sé què, molts, però encara continuen en el club. O sigui, no se n'han anat, estan farts de que no cobren, de que en deuen tants mesos, però continues en el club. Sí, a mi també m'agradaria estar en el club de Folgandia portant una levi a Joan contra el València, a Cresci, per supost, tots els entrenadors, però també n'hi ha que tindre un poquet d'amor propi, no, dic jo. O sigui, no és una situació dolenta pel que tinga que coordinar, perquè a mi m'ha passat aquesta situació. Al final són tres o quatre, a lo millor encara estan per cobrar, no, el que es deuen, no? Que si se'n va igual no cobre. No? Veure, jo recordo l'època, jo me remetis cap a Marketing perquè és l'època que vaig viure, jo estava dirigint l'escola, tenia dos coordinadors de futbol. No és perquè te recorde l'actual... I estava en la mateixa situació, hi havia entrenadors que dien als pares que no pagaren les quotes per poder cobrar, que es pagaren ells directament les quotes per poder cobrar ells. I la situació és molt complicada. Encara n'hi ha entrenant, que n'hi ha gent que no ha cobrat d'aquella època, que li diuen diners, pocs o molts, però encara n'hi ha. Jo tenia per casa llista de deutes i no te pots imaginar. Jo no sé si era la mateixa època, pot ser que sí, però jo recordo pares del, no sé si era del cadet que aconseguís puja autonòmica, el de Tomás Gallego. El de Tomás Gallego, exacte, molt bé. Sí. Que jugava Ximo Martínez, Hugo, sí, o sea,
que els pares eren els que pagaven a l'entrenador. I aquest any el Tomàs Gallego no van jugar la pronunciació contra el Real, però no van pujar, van pujar a la temporada següent. Ah, pues la següent, sí. I aquesta temporada va ser quan va pujar el juvenil de la Font de... d'Alberto. Ah, d'Alberto Gravari. Per cert, que el Real no va ja de forma oficial, eh? Ara ho comentarem també, perquè vull parlar un poquet també dels clubs de la zona, però no volia acabar este tema sense parlar un poquet de tot. Queden ara mateix a diverses dates d'aquestes importants, no? Demà és una d'elles, encara que la de demà no és simbòlica, perquè no ho és, però sí que no és la grossa. La grossa arribarà el 17 de juliol, quan la federació decideix que si es fien, en tot, sempre parlant de que no es pague, vull dir, si paga, tots els problemes queden oblidats. O si s'arriba a un acord amb els jugadors i lleven les denúncies, tots els problemes queden oblidats. Això està mal. Però el 10 de juliol s'acaba el plaç per al termini per inscriure l'equip en tercera ref. Amb uns condicionants. Rafa Nogueras ens deia que un dels condicionants és assegurar un pressupost de 80.000 euros com a mínim, perquè la tercera ref és eixa, no un aval. La diferència en el bàsquet precisament és eixa. En el bàsquet tu tens que avalar un pressupost mínim per a no tindre estos problemes. En el futbol no. En el futbol m'imagino que tu hauràs de demostrar-ho, pues, no sé, amb factures, no? Amb algun tipus de no sé, massa bé com. Això és 80.000 euros, a part de X temes socials i estructura de club i de cantera i de més. I que la federació es fie, entre cometes, d'això. Si no te donen eixa, si no tenen eixa fiabilitat, no inscrius a l'equip en tercera, i ahí ja tens el primer gran problema, que és que se fien de tu en la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Qui és el segon problema? Que degut a sentències que té el Gandia, pues igual no se fien massa, no sé. L'altre dia, i és on vaig, ja som vaig, l'altre dia fons de la Federació Valenciana es deien, perquè clar, si tu deus a través de la Espanyola als jugadors, tu sí que podries, sempre que la Valenciana te donara permís a jugar en la Lliga Comunitat. Però fons de la Valenciana es deien que el deute nacional arriba, entraria en la Valenciana perquè la fiabilitat no... Repercutis baix. Ah, sí? Sí. Ostres. No, no sé, no és del tot gran. Ara bé, hi ha un precedent de la temporada passada, que és el Burriana, que té el mateix problema que té el club de futbol Gandia, però la Federació Valenciana li ha permès pagar en 5-6 anys, crec que són, i se deute, i l'ha deixat inscriure jugadors en la Valenciana. En la Valenciana, però no en la Nacional. En la Valenciana. En la Valenciana. O sea, en el millor dels casos baixaria una categoria el club de futbol Gandia. En el millor, no, en el millor dels pitjors. En el millor dels pitjors, correcte. En el millor dels pitjors. En el millor cas no mantindria mai la categoria. Sí, l'altra opció és la que anava a dir, que la federació, que la nacional diguera, vinga, va, pues sí que vos podeu inscriure. Però al final això sí que és de veres que és un poc subjectiu segons en qui parles, no? Però que la nacional diga, vinga, sí que teniu, sí que compliu els mínims, que els mínims són molt mínims, tot s'ha de dir, els mínims per a inscriure't. Aleshores el club de futbol Gandia tindria fins a l'inici de la temporada per a, uno, pagar el deute, perquè les fitxes les tindria bloquejades si no el paga, i dos, una vegada pagat el deute, començar a escriure com un loco, confeccionar la planta per a poder entrar, perquè si comença la temporada i no has pagat encara que estigues inscrit, ahí és on ve el segon problema, i és que començaria la lliga, dos incompareixences implica descens administratiu immediat. Entonces ahí es un poco on estan manejant-se ara mateix aquesta situació. O sea que si no paguen el dia 30, la situació és complicada, complicada, complicada. Efectivament. I lo d'inscriure xiquets, o sea, no, tot va de la mà. Tot va de la mà, completament tot va de la mà. Tu fins a que comenci la lliga, si el deixen fer equip o inscriure l'equip en tercera ref, a partir d'ahí tindries que fer tot, o sea, confeccionar tot, la cantera i tot el primer equip i pagar. Perquè si no pagues, per molt que inscrigues equips, si no pagues no pots inscriure jugadors. Entonces tens el mateix problema. Efectivament. Entonces ahí está un poc la situació. Cert és que, per això dic, que el dia de demà està ahí, però és un poc quasi simbòlic. El problema és el 17 de juliol, que és quan toca escriure... Entonces tens un poc més de marge, és la part positiva. La part negativa és que una vegada entres en juliol, ostres, tens que buscar 116.000 euros com a mínim, que és el mínim que tens que trobar com a finançació, i després tens que... Fer un equipo. Exacte.
que és jo on veig el major dels... dels però bueno, demà ho solucionaran tot i després demà ja estan presentant. Jo que Nacho el veig molt positiu, no sé què passa. De la informació que té Nacho, ell mateix acaba de dir que no m'ho hem de fiar molt, perquè falta la bomba i després és mentida. Hi ha algo que no sàpiga amb la resta que tu sí que sàpigues, Nacho? No, no. Sí, sí o no vols dir? Sí. No sé cert, és que no puc contrastar, no vaig, no, no vaig a dir. Què sap, Nacho? A vos ha dit algo de record a vosaltres? És instint, instint. És instint. Sembla sí. Sí? Jo crec que sí. Bueno, bueno, ojalà. Estem arribant quasi al final, queden uns minuts, de la última barra lliure. Què tal la, de la temporada? Ah. Esteu tranquils i contents d'esta temporada? Jo, mires a mi. No, no, sí. Mira cap allí perquè acaba de parlar Nacho per mirar sí, la pregunta. Sí, jo clar que estic content, sí, tant. He vingut tant les de bàsquet com les de futbol i no sé, estic content. Em va agradar molt l'últim programa de bàsquet amb Manu. Jo t'ho vaig dir que volia també així algú avui per clavar. És que la situació no és la mateixa. Entenc que portarà algú del bàsquet en un moment de Holgorio, mola, en el parlant, portar algú del futbol. Bueno, Holgorio i tampoc. I dir-li, és que te deben dinero, o sea, que és complicat, saps? No, és, però, està mal. No sé, algú que estigui ahí, que mane del club, haver estat bé, que haver vingut avui, sense anar a punxar, sinó per dir-nos quatre coses. És que avui és un dia complicat, també. No crec que et sentim, no van a dir massa. No volen parlar. Sí que és de veres que vaig assegurar-vos que no volen. No els apetís molt parlar per ara, perquè evidentment tenen un problema ahí. A tu t'ha obert les portes del Deimu, és la barra lliure, no? Per què? No m'ha obert les portes del Deimu. Ha sigut una parada per a tu. Sí, portava dos anys ja en el Deimu. Del primer equip. Ah, del primer equip. No, del primer equip no és gràcies a mi. Tu el xeraco, jo tinc molt clar. Bueno, anem a parlar de la resta d'equips de la comarca, va. Ojito l'Oliva, eh? Molt bé l'Oliva, la veritat, li ha furtat dos jugadors que tenia el Beniopo ja, pràcticament signats també. No sé com haurà sigut això. L'Oliva és el que vol fer equip per a pujar. Ahí estan, sobretot Josh Lucas, per mi... Josh Lucas és un jugador de categoria molt superior, eh? A mi, Josh Lucas, per mi, era un apassionat i he sigut un enamorat d'ell. I és jove encara, no? Sí, 25. Sí. I edat de Chimo, tots és d'eixa quinta, és d'eixa quinta. I bueno, pues veurem què tal fa, si continua fent bon equip. Però bueno, ja el dic, li ha furtat a dos jugadors importants al Beniopa perquè a mi m'havien dit que eren fitxatges del Beniopa. Sí, esta mateixa barra lliure fa una setmana haguem assegurat que eren jugadors del Beniopa. Què et sembla tu l'equip del teu amic Tati? Molt bé, molt bé. Oliva és cert que està en primera, primera regional, en segona comunitat. Segona federació. Segona federació. Com es diu? Segona federació. No sé. I crec que hauria estar més amunt per lo que li correspon a la ciutat i demés. Dues temporades, una fornada que... Són dos fitxatges que van a reforçar-ho moltíssim. Crec que ja hi ha una bona base, pues a veure si... Té un grandíssim entrenador, amic meu. I candidat a l'ascens, per supost. El que passa que, bueno, ja t'he dit que és complicat pujar i només en dos jugadors no és fàcil, ¿vale? A més, també Beniopa, dues hores millor, està reforçant-se. Molt bé. Per cert, Beniopa s'ha endut un jugador del Xeraco també fa poquet. Qui? El porter, el porter. Porter, però que, Kiko es queda. Sí, sí, sí. Kiko es queda perquè va a ellos que va el pego. Ah, va a ellos en Valpego. Va a ellos en Valpego y... Ah, pues mira, yo en Valpego. Sí, sí. Pues torna... va a provar una altra vegada i Kiko es queda, Kiko serà titular, sí. Entenc. Porteu una categoria superior. Pues fa unes setmanes vaig veure acompanyat, estava acompanyat a Bayo, vaig dir que Bayo es quedava també en el Beniopo. Davant de mi ho va dir, o sea que el Beniopo... Ahir em va tocar el xiquet que se n'anava al Beniopo. És que està oferint coses xules, al final és un equip d'aixòs que per una banda és atractiu, i per l'altra, precisament per ser atractiu, també té enemics, el Pego? No? Però, no, el Beniopo. Ah. I aquesta part. No, el Pego també està tantejant algun capità del club de futbol Gandia. Algun capità? Els capitans, sí. Els capitans de Gandia n'hi haven dos, Chimo i Mauro. No, algun capità del club de futbol Gandia. Algun, no, de Gandia. Algun capità del club de futbol Gandia. Però és que l'altre és Miñano. A Naveiro. N'hi hava un altre, no? N'hi haven tres capitans. Miñano... No, n'hi hava un altre. Chimo i Mauro. En partits n'hi hava un altre. Òscar Alberto se l'ha posat alguna vegada? No, serà... I qui més se l'ha posat alguna vegada també? I Gorxa, ho vas dir?
O Pere Marco? No, no, ni a un altre. Quin altre segur. Se la posarà? Sí. No, macho, no sé. Ostres, pues ara me... però l'ha portat minuts. Company, no. L'ha portat minuts, el braçalet? Qui? El que estàs lligant, no sé, no sé de qui estàs parlant. No, partits sencers segurs. Ostres, més de uno. Ara, me pi... ara ja dic això. No, ho acaba de dir Nacho. Company. Ah, Vicent Company. Però sí. Bueno, que ha tantejat, no dic que siga company, he dit que ha tantejat algun capità del club de futbol Gandia. Mm. Va, jo no aniria si, si Company estigués en peu, jo crec. Ningú ha dit Company. Bueno, però el que sí que és de veure és que jo crec que tant que està magnejant-se molt el futbol de la zona, no? Sí, ara és època d'això, és dir, és època no, no, però en bons jugadors, en bons equips, sempre, sí. No? Estan naixent alguns projectes que pinten molt bé per la zona. Així com jo la temporada passada de dir que vaig veure el futbol de la comarca de l'Asafor molt desmillorat. No, quan comencen les temporades tots els projectes... Bueno, també de veure, no? Tots pinten bé, jo quan arriba a final de temporada i la meitat són... Quan arriba octubre i està cansat d'entrenar i treballar... En aquestes èpoques tot el món vol pujar. Si ho fem un equip per pujar, tots fan equip per pujar, però pujar només ne puja uno... ninguno. ¿Dutcher va a continuar el Porto? Sí. ¿Y quién será el entrenador? Seguramente Ramón. Creo que Ramón. Ah, Ramón, es que era entrenador. Sí. Multitarea también, Ramón. Sí, Ramón es... Ahí el hombre, va a ganar la Liga en el Cadet, va a puchar a Preferente en el Cadet. Va a patir, Endaimuz va a patir, he de decirlo, ¿eh? Sí. Perdón. Va a patir, no, que yo jugaba contra Ramón en Guay, en la categoría, en el Cadet, y va a patir Endaimuz. ¿Y qué no va a hacer Endaimuz? En Daimús n'hi ha un projecte molt il·lusionant, la veritat. Va pujar. N'hi ha un projecte va pujar. No. Però ahí és lo mal és que està xerà con esa lliga. Sí, bueno. Que la segona pregunta és que no va pujar. Va pujar també, sí, va pujar. És va pujar, xeraco. Estem valorant inclús fer un filial, fixa't. Hi ha equips que estan fent filial i tot. El Simat ha fet filial. Crec que sí, Simat ha fet. Hi ha un altre equip per així. Bueno, Porto tenia, Oliva, Oliva tenia també, Porto en el Brasiler. Safor crea filial. Sí. Safor tenia un filial que era brasilers que estava en el Porto. En el Porto. Sí, clar. Pues ara serà un Safor B, sí, que estarà en tercera federació. I a part de va crear un juvenil nou també el Safor, per exemple, ens ho va contar la Fabià Notici, i a part d'un parell d'equips de cantera que també vol crear. Bueno, ha sigut un plaer. A més del Club de Futbol Gandia, no? El Club de Futbol Gandia, veurem què passa ahí. Ha sigut un plaer. Ah, per cert, ja per acabar, us imagineu un Club de Futbol Gandia ple de brasilers? De brasilers? De no. Jugadors brasilers? De jugadors brasilers? Jo no. No. No arribarem a això? D'afició brasilera sí, si estaria bé, però de brasilers... Jo crec que no. No. Guanya, s'ha vist el Porto bé a Xina i... No. És raro, no?, veure el Porto... No, jo que n'hi ha és que algun futbolista o dos, tres, que n'hi ha és que en segur, però... Home, algun jugador des que estava igual... O sigui, un Safor transformat en el club de futbol gandia no ho veig. Algun jugador del Safor... L'inversor és agent de jugadors, eh? Ja. No, però algun jugador del Safor d'enguany, o sigui, sí, en tercera jo crec que tampoc... No, n'hi ha dos, tres jugadors ahí, això és un escàndalo. Per Lugo, eh? En primera federació, eh? Ojito. Bueno, pues moltes gràcies, ha sigut un plaer aquesta temporada, eh? Ha sigut una passada, Marc. La veritat que hem estat molt a gust, ens ha fet curt com sempre, no? Tots els dies. Un plaer també conèixer més a Jesús i a Bernat. A Bernat. No, no, igual, Bernat. En el col·legi de menut en dient així. Ah, sí? I això, una llàstima que s'hagi acabat i nada. Però s'acaba perquè venen les vacances, després ja tornarem, no us preocupeu. Moltes gràcies, Jesús. Sí, jo, tu saps que a mi m'ho diria un secretari tècnic que em diria Jesús, que a tu t'agrada molt la carxofeta. A mi m'agrada molt estar aquí. Jo sempre que he tingut un projecte de futbol, sempre la primera persona que crida t'ha ajudat. Passa molt bé, m'he divertit molt, m'entreté molt i és parlar de coses que m'agrada. Quan un està a gust es nota, no? Que estàs a gust i es nota. I la veritat és que està molt a gust. El nom del programa molt apropiat, o de la Barra Lliure, va molt bé a tots. Encara que encara no han convidat a ningú. Va molt bé a tots perquè sou... Fue bueno el programa, ¿eh? Y res. Uno más que altres. Y la temporada que ves torna a fer, si vos contaré en mí, yo asistiré. Vale, y Bernat, tú también, ¿eh? ¿De qué? Que podré contar en tu la próxima temporada. Claro, si ya va la próxima temporada que ha sido una semana o dos, ¿no? La próxima temporada es... Un mes o dos, ¿no? Tampoco un mes. A partir de mitjans d'agost. Les notícies estan ahí, Marc. Quan la cosa estiga ja menjant-se. Mitjans d'agost jo crec que és moment ja per a començar. Però moltes gràcies als tres, per estar tota la temporada amb nosaltres. Ha sigut un superplaer també per a mi tindre-vos així. I li heu donat qualitat a aquest programa, tot s'ha de veure. Molt bé, moltes gràcies. I a vostès també, moltes gràcies. S'acaba la Barra Lliure, però no s'acaba el Fem Esport, que seguiríem esta setmana i la setmana que ve, com a mínim segur. Una forta abraçada i fins demà.